Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Jo vaig tenir una depressió i a sobre vaig fer un intent de suïcidi, que va sortir malament, per bona sort. Però això em va, o sigui, això va comportar que jo durant 6 mesos m'hagués de recuperar físicament de les meves grans seqüeles. Va ser un politraumatisme que vaig tenir. Es pot dir que tot el cos afectat. Ja havia fet un intent abans amb pastilles i les vaig vomitar, però jo ho ocultava al màxim. Sí que em veien potser una mica més apàtica, però no ho, o sigui, no ho demostrava. Realment ho amagava moltíssim. I aquest va ser un dels grans problemes que jo vaig tenir, no? No volia demanar ajuda a ningú. Al març de 2016, quan tenia només 24 anys i mentre patia una depressió major, es va intentar suïcidar. Era el segon cop. 6 anys després, encara lluita contra les seqüeles físiques i psicològiques d'aquest episodi. És un procés llarg i dur, durant el qual ha hagut d'aprendre a acceptar les conseqüències del que va fer i ha hagut d'entendre què la va portar a acceptar que la mort era l'única sortida possible. És la Sara, una de les persones més valentes que he conegut mai. I aquesta és la seva història. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. Quan parlem de depressió, la majoria de les vegades el que s'entén és que estem parlant de persones que estan tristes. Els clínics, és a dir, els que treballem amb les persones amb depressió, la tristesa no és el símptoma principal que busquem. Habitualment hi és. Però el més important de la depressió és que la persona experimenta una davallada de l'energia, de la seva capacitat de funcionar en el dia a dia, relacionada amb una visió negativa que té de la seva pròpia situació, de la seva pròpia persona, és a dir, que també hi ha una davallada de l'autoconcepte, però potser el més... És la doctora Joana Guarc, psicòloga clínica al CESMA, el Centre de Salut Mental del Servei de Psiquiatria i Psicologia Clínica de l'Hospital Clínic de Barcelona, experta en trastorns depressius i psicòloga de la Sara des de fa 6 anys. Avui s'enfronta al repte d'explicar-me què és la depressió, un trastorn mental incomprès però molt prevalent, rodejat de prejudicis i de desconeixement, que agreugen la situació dels malalts, amb moltes cares, i que no afecta igual a cada pacient. Però potser el més important, quan parlem d'una depressió clínica important, és la pèrdua de la capacitat d'experimentar emocions positives. Bueno, jo tenia una parella, la parella no està bé, i ell, quan arriben Nadals, decideix que realment no estava bé, que no m'ho havia dit i que ho deixéssim. Jo estic al mateix temps acabant un màster, amb tot el que comporta, l'estrès, el no sé què, la parella, Nadals... Acabo el treball de final de màster, com que no estic bé, no l'acabo bé, com que jo soc molt exigent i era una cosa que m'agradava a mi molt, doncs llavors, bueno, això també em comporta que la feina no acaba de funcionar, no tinc parella, no me'n puc anar de casa perquè no tinc econòmicament res per marxar de casa, i a casa meva el tema de que siguis dependent i que no siguis autosuficient no es porta molt bé. Llavors, em veig una càrrega, els meus avis també es van fent grans, sense això molt, i doncs deixo que no... que aquesta càrrega no vull ser-hi per ells, perquè jo no em veig un futur, no? Veig que molts puntals de la meva vida han caigut i que no puc seguir endavant. Hi ha aquesta afectació de l'autoconcepte, una pèrdua de la confiança, una pèrdua de l'expectativa de poder seguir funcionant el dia a dia, hi hagin problemes concrets o no n'hi hagin. També hem d'anar deixant la idea de que la depressió és la conseqüència o l'alteració que deriva de quan hi ha estressors o que hi ha unes causes ambientals directes. Molt sovint hi són, però no és necessari que hi siguin, no cal que passin coses. I per què en uns moments sí i en altres no? Encara no existeix una resposta definitiva. Molta gent creu que la causa pot ser un desequilibri de determinats neurotransmissors, com la serotonina, però la depressió no és conseqüència d'un nivell reduït de cap substància química que es pugui mesurar, almenys de moment. Avui en dia encara no se saben quines són les causes de la depressió i es parla de raons multifactorials, on entren en joc elements interns i externs. Per tant, aspectes psicològics, socials, genètics o bioquímics. Una de les principals dificultats per establir un diagnòstic acurat, com passa amb la majoria de trastorns mentals, és la manca de proves que siguin concloents, com podrien ser, per exemple, una analítica o una ressonància magnètica. Ara per ara, l'únic instrument definitiu que tenim per a fer el diagnòstic és l'entrevista clínica. L'entrevista on explores la presència dels símptomes,
com repercuteixen els símptomes en la vida de la persona, perquè també hi ha un component que és que tot això ha de generar disfunció, és a dir, dificultat en el dia a dia, i a més hi ha una altra condició molt important, que és que això ha de durar un temps suficient per fer aquesta disfunció, perquè si no, molts d'aquests estats, encara que siguin intensos, poden ser reaccions normals que tenim la persona davant d'experiències de la vida. Vale? I a la vida hi ha experiències molt fotudes i poden deixar molt parat i molt bloquejat. Si això no és un episodi depressiu, i la persona ho pot passar malament, i fins i tot se li pot dir que està deprimida, però si això va millorant a poc a poc amb el temps, si aquest malestar queda molt circunscrit als moments que tenen a veure amb aquesta circumstància, però no interfereixen en altres àmbits de la seva vida, estaríem parlant d'un altre tipus de depressió. No? Parlaríem potser d'una reacció adaptativa, amb sintomatologia depressiva, i a vegades ni tan sols hauríem de posar cap diagnòstic, senzillament és una reacció emocional normal a circumstàncies difícils de la vida. En general diries que tenim una relació difícil amb les emocions? No sé si podem parlar d'analfabetisme emocional, però sí que tenim poca traça per mirar cap endins i discernir què és normal, què no és, per gestionar emocions? Jo crec que sí. Crec que clar, que l'estat del benestar que tots hem tingut una mica ens ha contribuït a que idealitzem què és l'estar bé. La idea és aquesta, és a dir, les emocions formen part de les experiències humanes. Sí? I no sempre, quan hi posem un nom clínic, és que estem reconeixent o estem redefinint això com si fos una alteració, no? Quan li posem un nom clínic és que és una patologia i que, per tant, això no hauria de ser, que això ho hem de restablir. Però, clar, hi ha emocions que no s'han de restablir, que les hem d'experimentar, no? Clar, hem de deixar que passin. Les pors que puguem tenir davant d'un examen, d'una nova feina, d'una entrevista, d'un no sé què, doncs potser no les hem de treure, ja forma part de l'experiència humana. En base als símptomes més freqüents, a la resposta als diversos tractaments existents i el pronòstic a curt, mitjà i llarg termini, els trastorns depressius se solen dividir en tres grans tipus: el trastorn adaptatiu, el trastorn distímic i la depressió major. Al seu llibre El dimoni de la depressió, Andrew Solomon compara la depressió menor amb un estat que es va menjant les persones poc a poc, igual com l'òxid va rovellant el ferro. La depressió major, en canvi, és un esfondrament immediat de tota l'estructura. Diu Solomon, és un naixement i una mort. És tant la presència d'alguna cosa nova com la desaparició total d'alguna cosa. També fa molta por, no?, sentir que de sobte no pots manegar les coses del teu dia a dia, que fins ara ho havies fet i ara en sec, no? La pèrdua de gana, la dificultat per mantenir l'activitat sexual, la pèrdua de pes o les alteracions del son també són símptomes, però n'hi ha un que és molt habitual, poc conegut i determinant. I després, i això és molt, molt important, hi ha una disminució del funcionament de les capacitats mentals. Sí? Hi ha un alentiment dels processos de pensament, això fins fa molts anys no se sabia, però no es tenia en compte i ara és un criteri diagnòstic important. Alentiment del pensament, dificultat per prendre decisions, dificultat per resoldre problemes, i això ho veiem amb els pacients, amb la dificultat de decidir coses molt de vida quotidiana que les han estat fent sempre, no? Vaig a comprar, no vaig a comprar, què faig, com resolc aquest tema de la feina, consulto, no faig una consulta. Per tant, això genera molta inseguretat i arriba un punt que tot això es converteix en una espècie de cercle viciós, no? Una de les complicacions més greus del trastorn depressiu és el suïcidi. Les idees de mort no són una causa de la depressió, sinó un símptoma. I massa sovint aquestes idees s'acaben portant a terme. De fet, les persones que pateixen un trastorn depressiu tenen un risc de suïcidi 30 vegades superior a la població general. I les dades ens diuen que un 15% dels pacients que pateixen un trastorn depressiu realitzen com a mínim un intent de suïcidi. La Sara en va fer dos. Bueno, busques informació per internet, busques què és la millor cosa perquè no surti malament, no? Perquè ni jo volia ser un lastre. Si no volia ser un lastre, sent físicament estant bé, imagina't que surt malament i acabes amb cadira de rodes, amb, no? I ets una càrrega més. Busques informació per internet per suïcidar-te bé, per sí, assegurar-te que allò funciona. Sí. On es busca això? Al Google
ja, i investiga. Després, pensant-ho, em va sorprendre la informació que hi ha, no? De quants pisos necessites perquè et facis mal realment, quina és la millor opció, que hi ha molta informació. Vull dir, això és una cosa que ho penso, eh? Quina, no? Quina llàstima que hi hagi tota aquesta informació a la red i que no et surti ningú, o sigui, que no hi hagi cap alarma com perquè tu, una persona que busca tant de temps informació, bueno, jo buscava informació i després posava la història perquè ningú pogués saber-ho, vull dir, jo seguia fent que allò fos totalment ocult. Moltes de les conductes alterades que té la persona són símptomes propis de la depressió, vale? És a dir, quan pensen en la mort, és un símptoma típic de la depressió. Les idees de suïcidi són símptomes típics de la depressió, igual que les idees de menys vàlua. Ningú sap res fins que faig el primer intent, que això és principis de març, amb pastilles, les vomito, dic que em trobava malament, que no sé què, i una amiga meva, bueno, parlant amb ella, un dia ella em comenta una cosa i jo li dic que he fet això. I ella no li dona més importància perquè, bueno, ella també té àmbit sanitari i suposo que gira la truita i diu, vale, no li dono més importància, però li escriu a ma germana i li diu. Llavors, ma germana i ma mare em venen a buscar la feina i em porten d'urgències al Sant Pau, que és on la meva germana estava treballant. Allà parlo amb una psiquiatra, faig l'acord de que no ho tornaré a fer, que no sé què, començo amb una medicació, però jo aquest pensament no el perdo. Segons els experts, cada any a Espanya més de 80.000 persones intenten treure's la vida i, com a conseqüència, pateixen seqüeles psíquiques i físiques. A Espanya, segons l'Institut Nacional d'Estadística, l'any 2020 es van suïcidar 3.941 persones. Aproximadament, un suïcidi cada 135 minuts. Jo tenia aquest missatge al meu cap. Jo tampoc n'era molt conscient, no?, que tenia aquest missatge que no me'l podia treure. Vull dir, tot això ho he pogut veure després, no?, quan he estat més tranquil·la i he sigut conscient del que em passava. Encara existeix un tabú sobre el suïcidi. Sempre s'ha pensat que parlar-ne el fomenta, però, segons els experts, és just el contrari i és un pas fonamental per començar a enfrontar el problema. Tot i així, intento estar millor, no sé què, però segueixo estant malament, aquest missatge encara és més, que ara ho saben, i per mi encara és com pitjor que saben que jo no estic bé i que no puc fer res per canviar. I el risc que té això és que, com que queden tan validats tots aquests pensaments per com un se sent, que en el cas del suïcidi, de l'episodi depressiu, la persona ja ha trobat l'alternativa. Fins finalment, a finals de març, faig una reunió d'una cosa i quan ja he fet totes les meves tasques d'aquell dia, decideixo anar-me'n al metro i tirar-me. Vaig sortir de casa, vaig anar al metro, vaig picar i al moment en què va arribar al metro, no vaig deixar passar metros, no vaig... Tenia molt que anava a fer i ja no hi havia volta enrere perquè ho havia pensat molta estona. I ja no hi havia l'opció de no fer-ho. Només hi havia l'opció de fer-ho. Que demà una tonteria, no? Però no vaig a viatjar. Vull dir, pico el metro per no ser una il·legal i l'únic que m'enduc és el meu DNI perquè em puguin reconèixer. Perquè la meva família sàpiga qui sóc. I què m'ha passat? Salto el metro, doncs jo penso que vaig saltar massa d'hora i just vaig picar el metro i em vaig quedar entre les vies. O sigui, em vaig quedar en el rail sota el metro. Sé que pico amb el metro perquè vaig tenir un gran cop a la cadera esquerra, que fins i tot me la vaig luxar, que el normal és que te la trenquis, i vaig quedar sota el metro i llavors, al cap d'un temps, sento que em criden. Que em criden com estic i jo no dic res. L'únic que vull és dormir-me i que ja acabi tot. Sento que em criden molts cops i jo segueixo sense dir res i sense moure'm perquè no vull que pensin que estic viva. Fins que finalment arriba un bomber que em veu, no? Sento que diuen, demanen que parin l'atenció de les vies. Em troben, quan em troben mouen el metro de l'altre cantó,
finalment, els bombers em treuen a l'altra via i em pugen a l'andana i allà em fan les primeres cures. Llavors, suposo que em van posar alguna cosa, jo no, hi ha una part que no la recordo, fins que recordo entrar a l'ambulància, torno a no recordar res, i el següent record que tinc és com una tonteria, però és el TAC, és estar en el TAC. Jo porto arracades i porto un piercing, bueno, a l'orella, i bueno, s'ha de desenroscar, no? I no podien. I sento com s'ha de tallar, no? I jo l'únic que penso és que no em tallin l'orella. I dic, no, es desenrosca, com... No? Volem ajudar. El primer cop que veus la teva mare, per exemple, estàs a l'UCI. Sí. I què penses, què sents? Vergonya. Tu és vergonya i en cap moment ells em van retreure res, que jo també els he agraït. Igual que posteriorment, quan jo he estat bé, els he preguntat, no? Com van saber les coses, no? Què van sentir. Com és que, d'alguna manera, en algun lloc a dins de tu penses que és millor tirar-te al metro que demanar ajuda, per exemple, no? Quin procés creus que hi ha allà al darrere? Allà al darrere és l'anàlisi d'haver vist que no hi ha més opcions, no? Vas buscant opcions, vas això, i no hi veus. No veus com... No estàs com en un túnel, en una situació difícil, i no veus que tingui sortida. A partir d'aquí comença un llarg viatge de recuperació física i d'enfrontar el que ha fet amb la família, els amics i amb si mateixa. El tractament psicològic no acaba de funcionar, la depressió continua, els pensaments de mort tornen i sovint es presenta a urgències del clínic dient que es vol suïcidar. Però, per sort, les coses acaben millorant. I, bueno, fins al final, que quan passa alguns cops que, no, això ja comença a ser pues, febrer o així, de l'any següent, doncs realment no em ve que a gust, no? Tot he tornat a la meva vida normal i segueixo no estant a gust. Fins que al final el meu psiquiatre em diu crec que necessites estar ingressada, descansar, però potser sí que necessitava viure la planta de psiquiatria, no? Poder parlar amb altra gent, que tinguin situacions semblants... Bueno, passo un temps entrant això perquè la idea és que ingressi, vull dir, que descansi, que ingressi a la planta de psiquiatria perquè després em puguin derivar a l'hospital de dia. Però jo en aquell moment és quan he canviat el xip. En el moment en què vaig a l'hospital de dia. En el moment en què sents altres persones que estan també malament, no? Que no et sents sol, que sents altres realitats, que sents gent que et parla i et diu sí, jo també he tingut moments difícils, dia d'això, doncs m'he ajudat amb els amics, m'he ajudat no sé què, o el que estàs veient, no? És que el suport que necessites està fora. I que necessites suport professional, però que la gran cosa són els amics. En aquest transcurs d'ingressos, d'això, anar a la planta del clínic, els meus amics segueixen venint-me a veure, ells segueixen recolzant-me, tot i que hagués passat un any. Conviure amb una persona que pateix depressió és una cosa complicada de fer. El millor que podem fer, en aquests casos, és buscar informació. Una part del que treballem moltes vegades és dir a la persona, escolta'm, ara no te demanem res. Res. Fes el tractament, cuida't, informem a la família, si vol dormir que descansi, feu-li propostes de coses, però senzilles, i deixeu-li la tranquil·litat de que si vol participar estareu encantats i si no vol participar també li respecteu. I si d'aquí unes setmanes no comença a haver-hi canvi, llavors ja ens posarem a treballar més intensament i anirem pactant amb tu quines coses comences a fer i tornar a estimular aquesta voluntat, no? Però no és un tema de voluntat i això moltes vegades genera encara més malestar als pacients perquè es senten culpables. Ells senten que no estan fent prou per estar bé. Sí? Les persones del voltant, amb tota la bona intenció, també els insisteixen. Va, t'has d'esforçar, fes. És complicat, eh? És complicat conviure amb una persona que té una depressió, perquè no ho acabem d'entendre, perquè sempre que tenim algú al voltant que està malalt, el que volem és que es posi bé el més ràpid possible, no? Els medicaments i la psicoteràpia són la pedra angular del tractament.
el tractament psicològic, sobretot si hi ha desencadenants al voltant de la persona, desencadenants doncs, dels que hem parlat abans, de problemes econòmics o que coincideix amb una separació o que hi ha un conflicte d'algun tipus, no sé què, està més indicat perquè s'entén que probablement la persona necessitarà treballar algunes eines que l'ajudin a manegar millor aquests estressors o que l'ajudin a entendre millor aquests estressors. És a dir, no sempre el tractament psicològic ha d'anar dirigit a canviar coses, sinó a vegades ajudar que la persona pugui expressar el que sent, se pugui sentir compresa i pugui viure-ho d'una manera diferent. Segons l'OMS, el trastorn depressiu afecta més de 300 milions de persones al món i és la principal causa de discapacitat. A Espanya, 5,2 persones per cada 100 habitants tenen un trastorn depressiu. A més, una dada que també ens hauria de fer reflexionar. La depressió afecta dues vegades més les dones que els homes. Probablement aquí hi ha components hormonals, no? Hi ha molts factors biològics que ho deuen poder explicar. També des de models més antropològics o més sociològics això també s'explica, no? És a dir, el rol femení va més associat a aquesta responsabilitat domèstica, no només amb el teu treball, sinó amb totes les persones que tens al voltant i per tant hi ha més nivell d'exigència. Ara per ara no hi ha cap teoria etiològica que sigui concloent. A més edat, més risc de patir aquest tipus de malalties. La incidència més elevada és entre les dones majors de 55 anys. Però ara estem veient com els trastorns depressius també afecten nens i adolescents. Com aconseguim que la gent entengui que una depressió és una depressió i que no és una tristesa que s'arregla dient sortint una nit a ballar? Bueno, jo crec que la millor manera de contribuir a la pèrdua de l'estima és que se'n parli. Els trastorns depressius són dels trastorns més prevalents dintre dels trastorns mentals. Hi ha estudis que varien del 12 al 15, però si ajuntem molts estudis de prevalença parlen entre el 15 i el 20%. Vol dir que de cada 5 persones n'hi haurà una que ha patit un trastorn depressiu que compleix criteris. Criteris vol dir que hi ha tots els símptomes necessaris. ¿Vale? Això vol dir que a prop de totes les famílies, de totes les persones, si no és a la feina, a l'escala de veïns i dintre de la pròpia família, hi ha hagut algú que ha patit un episodi d'aquest tipus, més greu o menys greu. Que sí que és important de que es parli, de que estigui obert, de que no sigui un estigma social, dir que vaig al psicòleg, no? Que penso que ara cada cop menys, però perquè, clar, laboralment, un cop a la setmana dir que faltes una hora, o una hora i mitja, perquè el que tardin en arribar i tot no és tan fàcil. A les feines no ho has dit mai, no? Que anaves a fer teràpia per... No. Per què no? Perquè també és veritat que he tingut feines com no molt llargues i per l'estigma, pel por a l'estigma. Fins i tot a l'última feina que vaig tenir vaig passar una revisió mèdica, no? Em va veure si això, un accident de moto, no sé què, ostres, tal... Clar, llavors vaig venir i li vaig dir a la psicòloga és que, clar, he mentit. Però, clar, vaig mentir en aquella feina i vaig dir això. No, i em vaig sentir malament havent mentit. Però i si hagués dit la veritat, no? I ens ho vaig parlar amb la psicòloga i em va dir, bueno, és que potser dins dels barems de passar la revisió mèdica abans d'aquest contractin és que si tens algú psiquiàtric et facin por, no t'agafin, no? Clar, llavors, fins a quin punt una cosa que ja he superat i que ja forma part del... No? De la meva salut, vale? De la meva història de salut, però no és un problema actualment, m'hagi de fer un hàndicap perquè jo pugui trobar una feina. Llavors, per això no ho he dit mai. La salut mental continua sent una de les grans assignatures pendents de la sanitat pública. Tot i que a Catalunya l'any 2021 el pressupost destinat a salut mental s'ha incrementat en 80 milions d'euros, rebre un tractament de salut mental del sistema públic no és gens fàcil. I casos com el de la Sara, tot i que benvinguts, són una excepció, més si tenim en compte les dades de prevalença. L'alternativa són les consultes privades, que la majoria de la població
no es pot permetre. Jo crec que amb la salut pública i en salut mental tots estem fent molt d'esforç, però lamentablement encara estem amb unes taxes de dotació de professionals de la psicologia clínica insuficients per el que hauria de ser i lamentablement, encara que fem tots molt esforç, diguem que fem tractaments infradosificats, hem de veure els pacients amb, no? amb una freqüència que no seria la ideal. Aquí a l'Hospital Clínic, Déu-n'hi-do, que el bé que ens ho podem manegar, és a dir, que no tenim una pressió de dir has de fer tantes visites i, per tant, ens podem dedicar el temps que volem als pacients. Evidentment que hi ha períodes que hi ha més llistes d'espera o menys, però no és un context hospitalari, ambulatori. La depressió. De vegades una pluja fina que ens va xupant, de vegades una tempesta que arriba sense avisar. Sigui com sigui, un problema de salut greu que hauríem d'adreçar sense prejudicis absurds i sense por, perquè les seves conseqüències poden ser dramàtiques per a les persones que el pateixen, pel seu entorn i per la societat. Diu Andrew Salomon, la depressió és la principal causa d'incapacitat als Estats Units i a la resta del món entre les persones de més de 5 anys. Al món, incloent-hi els països en vies de desenvolupament, la depressió representa, després de les malalties cardíaques, la major càrrega sanitària si es calcula la mortalitat prematura i els anys de vida útil que es perden per incapacitat. La depressió representa més anys que la guerra, el càncer i la sida junts. Altres malalties, des de l'alcoholisme fins a les malalties cardíaques, en molts casos són productes de la depressió, però l'emmascaren. Si es tenen en compte aquestes dades, la depressió podria considerar-se la malaltia més mortal que coneixem. Per sort, en molts casos, té solució. No tinc por perquè ara soc molt més conscient d'això, sobretot perquè si hi ha un dia que estic malament ho expreso, que això abans no ho feia, jo no ho amago i forma part d'una data, o sigui, jo aquella data la tinc molt present, jo sé perfectament quin dia va ser i sé perfectament quan em vaig treure el corset, quan vaig sortir de l'hospital. I sí, hi ha una part de culpa que no l'he tret, però també és el que et deia, que ho he parlat amb la meva família, de com ho han sentit ells. Bueno, hi ha persones que han comès conducta suïcida i que no ha sigut definitiva i que han salvat la seva vida i que també t'acompanyen molt, no? No només perquè tu has estat capaç d'ajudar-los i que el tractament els hi ha fet efecte i tiren endavant i estan millor, sinó per l'esforç que fan de la milloria i continuar endavant amb la seva vida també. Quan vaig poder tornar a agafar transport públic, va haver un dia que vaig parlar amb la Joana i bueno, vam baixar amb la psicòloga i vam baixar i el segon dia vaig pujar i cap problema. Al principi em feia cosa quan sentia arribar al metro, o sigui, el soroll de sentir quan està frenant i entrant a l'estació, sí que no, em va fer una mica de cosa, però no m'ha sigut un problema. A mi no em coneixes de res. Per què acceptes explicar la teva història? Perquè jo ho vaig passar molt malament durant molts mesos, tant abans de l'intent com després. Vaig estar molt sola. Una de les raons perquè tot va anar a acabar així, potser, és perquè no vaig demanar ajuda, perquè era un sentiment que ningú més, jo pensava que ningú més podia tenir. Llavors, que la gent, si en algun moment ho passa malament, que sàpiga que no està sol, que hi ha suport, que demani ajuda, que potser si algú està en aquest moment i sent això, no, potser pot pensar, ostres, doncs no és un sentiment només meu, que més gent l'està patint, que pot superar-ho, no? Doncs, si això serveix perquè una persona no faci un intent, que una persona consulti, doncs, per què no? Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.